Jo era pintor al principi, molt influenciat per la pintura americana, que per llavors era bastant important, sobretot gent com Rothko i altres pintors. Però després de venir cap aquí a Sant Feliu, l'any 78, vaig començar a donar compte que el direcció artístic anava en una altra forma. I vaig començar a fer servir una càmera perquè veia tantes coses aquí que era diferent del que tenia al meu país, que vaig fer molts fotos. Les fotos que vaig fer, per llavors al principi era una barreja de molts tipus de fotografia. Fotos amb gent, fotos amb paisatge, però últimament, els últims 10 anys, he dedicat directament només a un tipus de fotografia que és més bé artístic, sembla més com una pintura. Jo m'interessa molt en la superfície com un aspecte visual, però jo en principi el que més m'interessa són coses com coses per mirar però no objectivament reconèixer. Per això que molts fotos meves són abstractes en aquest sentit, són superfícies de parets, són com la foto que estic posant a l'exposició ara és una finestra d'una botiga en la Bisbal. Molt sovint quan estic conduint veig coses com tothom, no només la carretera i els cotxes, però també el món exterior, perquè jo soc una persona que m'encanta mirar. Hi havia una finestra d'una botiga que era tancada i tenia una pròxima obertura amb una altra forma, però totes les finestres, tot el vidre era pintat amb una color per protegir i a més per tapar el que estava passant a dintre. I la imatge quan la vaig veure era tan al·lucinant que vaig parar el cotxe de seguida, agafar la càmera i vaig fer unes quantes fotos d'aquest. Això me passa molt sovint. Trobo coses que no semblen coses realment interessants, però quan la vegi amb molta atenció tenen una vida interior visual que és molt important. I això és la meva forma de pintar amb una càmera.